El bono de protección social contra las humedades para familias y empresas de Murprotec patrocina este espacio. Bon dia, situació meteorològica complicada un dia més. La veritat és que l'ambient en general és gris i ventós. Em dic qualque clariana avui de matí quan demostren aquestes imatges, però en general l'ambient no és precisament un ambient primaveral, per dir-ho d'alguna manera. La primavera sol tenir dues vessants. És cert que al mes de març, al principi de la primavera, la situació de vegades és més pròpia d'un mes de febrer o d'un dia qualsevol d'hivern, i aquest és el cas d'avui. Però és que ja fa molt de dies, i això tampoc és tan habitual, que bufi vent de llevant intens, amb molta humitat a les capes baixes, en núvols. Hem vist molt poques estones de sol aquests darrers dies. I atenció a la situació marítima, avui altra vegada molt complicada. Fem un repàs també a altres punts de la geografia. Això que veus són imatges de Menorca, avui de matí també la mà. La mà és la protagonista indiscutible de Menorca, perquè aquí el cel sí que estava més estirat. No ha plogut a Menorca, això també ho volem deixar bastant clar i hem d'insistir un poc en aquest aspecte. Hem passat un hivern molt sec en el nord de les Balears, molt sec, i de moment aquesta primavera no ha començat de la mateixa manera que altres bandes. Ha plogut a Eivissa, ha plogut a Formentera, no ha plogut tant a Mallorca, però ha plovisquejat, però és que a Menorca no ha plogut. No s'espera pluja tampoc aquestes pròximes hores. I el vent que fa encara ho aixuga. Acabarem el repàs a les imatges d'avui. El port de la Savina, Formentera, avui de matí, en presència de bastant de vent. Ha superat puntualment els 50 km per hora. Hem de destacar que la situació marítima ja fa molt de dies que està alterada. Hi ha connexió entre illes, però la veritat és que el panorama no millorarà. Ni avui cap vespre ni aquestes pròximes jornades, perquè fins al cap de setmana, fins ben avançat el cap de setmana, el vent de llevant serà el protagonista. Vent de llevant i algunes precipitacions, perquè plou ara mateix a Pont de les Pitiures. Ara en parlarem una miqueta, de fet encara pot ploure avui cap vespre, i aquestes pròximes jornades probablement no sigui el darrer dia que plogui cap a Eivissa i a Formentera. Ara en parlarem. Començant, però, repassant les dades d'aquest dia, altra vegada gris, ventós i amb una situació marítima alterada a tot arreu, però en especial cap a les Pitiures. Les zones han estat destacables aquestes darreres jornades, ho seran aquestes pròximes. Avui també cap a Menorca, la boia del Port de Maó ja fa una sèrie de dies que passa de 5-6 metres, no hi ha manera que el temporal l'amaini. Avui més de 5 metres i mig en el cas de la boia del Port de Maó, que està situada a la Bocana, més de 3 metres també a Sa Dragonera en el cas de Mallorca, i altra vegada han superat els 70, els 60 km per hora, voldríem dir, en el cas de la Serra del Fàbia, l'aeroport d'Eivissa, i han superat els 50 km per hora en moltes altres estacions, tant de Mallorca com de Menorca, com efectivament també de les Pitiures. Fins i tot destacar amb aquests 56 km per hora de Campos, al migjorn de Mallorca, també bufa en certa intensitat. Per tant, és un vent que no tama tot arreu. No és una ventada extraordinària, no és aquell temporal de tramuntana del qual moltes vegades oferim imatges, és un temporal de llevant. El vent de llevant té molt de recorregut marítim i, per tant, no fa falta que hi hagi una gran punta de vent perquè la situació marítima estigui especialment complicada. I avui cap vespre encara continuarà aquest passadís de vent de llevant. Pot s'afluixir una miqueta cap a Eivissa i a Formentera, punt del migjorn de Mallorca, però en general la situació encara segueix complicada. Demà dijous, vent de llevant, ja fa 3-4 dies que bufa en certa intensitat. Pot ser demà a migdia fluixi una miqueta. És un moment de treva perquè demà al cap vespre se torna a reforçar i serà el protagonista també gran part del cap de setmana. Per tant, en aquest sentit sí que no tenim molt de canvis a la vista. Plou, plovisquetja, més que no grans plogudes, aquesta és la veritat. I ho fa cap a Eivissa i a Formentera. El radar de precipitació de l'Agència Estatal de Meteorologia s'ha començat a animar a partir de mitjan de matí, taques que progressaven des del sud cap a Eivissa, cap a Formentera, ha plovisquejat un poquet cap a Mallorca, la pluja que dona totalment l'esquena en el cas de Menorca, i aquesta taca de precipitació que ven que guanya terreny i guanya cos, sobretot cap al sud de les Pitiuses, bàsicament en el cas de Formentera, ha deixat 2-4
4 litres per metre quadrat, quantitats fins i tot de 5 litres en el cas d'Eivissa, Sant Antoni i Portmany, però compte la precipitació que també ha caigut en aquestes darreres 24 hores, però en general no són grans plogudes. Una altra cosa que volen remarcar també, no és aigua neta tot allò que fa, ve acompanyada de pols del desert i per tant és aigua que ve acompanyada de fang. Aquesta taca de precipitació, aquestes pròximes hores, també té tendència a afectar punts de l'oest de Mallorca i no descartant que arribi a brusquetjar més que fer una altra cosa. Repassam abans de seguir també les fotografies que avui ens heu fet arribar. Evidentment, el temporal marítim és una de les coses que més crida l'atenció, bàsicament perquè ja fa molt de dies i en qualsevol punt de la costa que estigui orientada cap al llevant, la veritat és que la mà no està tranquil·la i fa vent a tot arreu i el panorama és d'una setmana gris, aquesta primera setmana de primavera no és una setmana de temps tranquil, al contrari, és una setmana de temps complicat. Aquí tenim Ciutat Jardí, aquí a recer del vent de llevant. Per cert que la mà va encara bastant baixa, la pressió, evidentment, cap al nord de les Balears, sobretot noves. Imatge de Punta Prima amb el temporal, amb ell acabam el repàs a les fotografies. Aquests dies, en l'anticicló situat cap al centre nord del continent europeu, les àrees de baixes pressions s'han pogut formar cap al sud de la península Ibèrica i impulsen vent de llevant. I són masses de núvols que també des del nord d'Àfrica arriben aquí a la Mediterrània. Aquesta és l'animació de les darreres 24 hores i fixeu-vos la procedència d'aquestes masses de núvols. Arranquen des del nord d'Àfrica, per tant, tot allò que plogui, no, evidentment, no serà aigua neta perquè venen acompanyades de bastant de fang. Hi ha un embossament d'aire fred situat cap al sud de Portugal i allò que farà aquestes pròximes hores és avançar cap a l'interior del continent africà, cap al nord d'Àfrica, i reactivar una àrea de baixes pressions que ens afectarà aquestes pròximes jornades. Ho veiem en el mapa d'isobares previst per aquests pròxims 3 dies i veiem com aquí la tenim, ja bastant desenvolupada i ben formada a partir de demà a migdia. De moment, demà a migdia, nosaltres quedarem una miqueta al marge del seu radi d'acció, però a partir de divendres, sobretot cap vespre i bàsicament dissabte, sí que entrarem de ple dins el seu radi d'acció. Impulsarà vent de llevant, és un vent humit, un poc en la història d'aquestes darreres jornades. Per tant, bastant de núvols aquestes pròximes jornades, de moment, demà i passat demà, amb poca precipitació, però podria augmentar en vista a dissabte. Diumenge sembla que seria un dia bastant tranquil. Bé, de moment, la previsió per avui cap vespre. Bàsicament, cel tapat a tot arreu, més cap a Eivissa i a Formentera i a Mallorca, on pot ploure. A Eivissa, sobretot cap al sud, i a Formentera és aquí on esperan més precipitació. No n'esperan tant en el cas de Mallorca, sí que hi haurà brusques, però no seran tan destacables com a Eivissa i a Formentera, i no esperan precipitació a Menorca, encara fins i tot en qualque clariana, avui cap vespre. Demà mateix serà una jornada de cel tapat, poden quedar restes de qualque brusca, en el cas del nord de Mallorca, difícilment a Menorca, començaran a obrir-se clarianes cap al sud i al llevant de Mallorca, també cap a Eivissa i a Formentera, primera hora també hi pot haver qualque brusca encara, cap en el cas d'Eivissa, temperatures sense canvis, i demà cap vespre, per contra, sí que veurem bastantes més clarianes. Ja no plourà i això farà pujar la temperatura, amb valors de 16-17 graus, fins i tot qualque valor proper en els 18. Això sí, el vent no afluixa, pot fer qualque petita pausa o qualque moment de treva, però en general el vent encara bufarà. Divendres, dia de jornada bastant variable en conjunt, en principi moltes clarianes, sobretot fins a mitjan de matí, i a partir de les hores, núvols en progressió, i altra vegada, de sud cap a nord. Per tant, a partir de migdia, cel una mica més carregat, i dissabte, altra vegada, jornada variable, amb presència de molt de núvols, sobretot a Mallorca i a Menorca. Aquesta vegada sembla que no serien les Pitiuses la part més afectada per la precipitació, sinó que serien Mallorca i Menorca. És ben necessari que plogui, per tant, precipitació ben arribada. Farà baixar la temperatura, i en vista diumenge, altra vegada, temps relativament ennigulat, però ja sense precipitacions. Per tant, el cap de setmana tindria dues vessants, una més tapada i una mica més moguda en vista dissabte i una més tranquil·la en vista diumenge. Aquí ho deixem, que va de passar un bon cap vespre. El bono de protección social contra las humedades para familias y empresas de Murprotec patrocina este espacio.